Ben trobades i ben trobats a una nova edició del Termòmetre, com sempre des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Encetem nova edició. Avui volem parlar d'habitatge, de comprar, de vendre, de quina és la importància també de comptar amb un agent immobiliari. Com sempre ho fem en companyia de l'habitatge, que estan ubicats a la plaça de l'estació. Ens acompanya a plató el seu president, Àngel Isern, que ja tenim preparat per parlar de tots els assumptes, no? Que no són pas pocs. Àngel Isern, ben trobat. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Bé, ara comentava que parlaríem una mica de diversos assumptes entorn de l'habitatge. Comencem, però, potser comentant quina és la importància de comptar amb un agent immobiliari. A veure, comptar amb un agent immobiliari penso que és molt important per moltes i variades coses. La primera diria que és una de les operacions importants en la vida d'una persona. Llavors, una operació important es mereix un contracte. Si per això ho comparéssim, que les conversions són odioses, però ho comparéssim amb una operació de cos, pot tenir més important, pot ser d'acord o pot ser d'una mà, però si t'han d'operar, què buscaràs? El primer que et passi que et digui que opera, el que trobis per internet que diu que opera, una clínica qualsevol, o buscaràs una bona clínica i un bon metge. Avui, afortunadament, tenim el senyor Google que ho sap tot. Llavors, una de les coses que jo aconsello sempre és, a part de buscar un professional que estigui d'un col·legiat, que demostri experiència, que demostri que coneix la zona, que a més miri les ressenyes que té a Google. Que això és l'opinió de molta gent. Llavors aquí en traurà la idea que amb qui es troba davant, amb qui ha operat, com ha fet, com ha resultat, com ha anat, etc. Llavors aquest seria el primer pas per saber de quina agent immobiliària agafo de confiança. No, perquè a l'hora de comprar, de vendre, fins i tot de llogar, ens estem jugant molt. És un pas important en la nostra vida, per tant, hem d'anar sobre segur. Exactament. Aquest és el primer pas. Un cop has escollit la persona, es tracta de veure aquesta persona què t'ofereix. És clar, no, jo et vendré el pis. Molt bé, tu vols vendre el pis, però què faràs? El primer pas per vendre el pis és saber quin pis tenim, com el tenim, en quines condicions està, perquè hem de pensar que normalment quan algú es ven una peça és perquè ha passat algú. Bo o dolent? Pot ser que ha augmentat la família, pot ser que vulgui canviar de zona per motius de feina, pot ser que problemes econòmics, pot ser separació, pot ser moltes i variades coses. I per l'altre cantó, quan algú es ven algú és perquè ha passat algú. Insisteixo, bo o dolent? Hem de saber què ha passat, punt 1. Però al marge d'això, el més important és saber què val aquesta finca que volem vendre, aquest pis, aquesta casa. Perquè, esclar, no hi ha una tarifa que digui aquest pis val tant o val tant, perquè hi ha moltes variables. Hi ha la variable de la situació, la variable de l'estat, del manteniment, de la rehabilitació que s'hagi fet, de l'edat que tingui la finca, dels serveis que tingui, de la ubicació, hi ha moltes, moltes variables. I llavors, el més important és saber què val aquesta casa o aquest pis. Per tant, això estem parlant de tassació, Àngel? L'important és tenir la valoració d'aquest pis. Com es valora el pis? Hi ha moltes i variades formes. Normalment es valora per comparació. Els agents immobiliaris tenim accés al registre de la propietat i veiem les finques que s'han escriturat o que s'han escriturat. Això per un cantó. Però llavors també és important que això ho pot mirar qualsevol agent titulat. Però hi ha una altra cosa que és important, a veure que quines tecnologies treballa aquesta gent. Per exemple, treballem amb el Big Data. Em consta que ja fa dos anys i pico que apliquem el Big Data i em consta que per aquí no l'utilitza ningú encara. El Big Data què és? Pel que no ho sàpiga, el Big Data és, tornem a estar al senyor Google, és totes les dades que hi ha a internet sobre aquest pis i el seu entorn. No només quants pisos hi ha en venda i el preu que estan, no solament el preu del metro quadrat, i et diu també la tipologia de pisos que hi ha, quan hi ha de 50, de 70, de 90, de 100 metres, de quantes habitacions, amb ascensor, sense ascensor, amb pàrquing, sense pàrquing. Però no et diu només això, a part de l'any que està venut, que s'ha construït i tal. Et diu la gent que viu a l'entorn, la quantitat de gent, les edats, homes i dones, el nivell econòmic, la nacionalitat, homes i dones, ingressos... O sigui, et dona gairebé 50 dades del teu pis que tu no saps i que jo te les regalo. Com a agent immobiliari, crec que és un dels serveis primers que dona el client és què val el teu pis. 300.000, per què ho dic jo? No dic jo, per què? Per aquest motiu, perquè el registre de propietat surt això, perquè el Big Data en surt això i per conversió és això. I com que conec la zona, perquè porto més de 30 anys a la zona i tinc experiència i he fet operacions segurament a la seva zona,
les opinions últimes estan fetes amb aquesta. Perquè una cosa molt important és no sortir amb un preu elevat i veure què passa. Per què no? Per un motiu. Tornem a anar al senyor Google. Què passa? La gent que compra un pis d'obra nova és el que hi ha. Vale? Però el que compra un pis de segona mà també és el que hi ha. Però què busca? Normalment el que busca segona mà és perquè busca oportunitat. Llavors, què passa? El pis que surt, un pis de 200.000, surt per 250.000, posem a 250.000. Què passa? No veu, ui, això és car, aquest pis va quedar allà. A més, hi ha qui el va donant a diverses agències i va sortint per tot arreu. Això no deu ser bo, tampoc, Àngel. Això és terrible. No, això no és bo. Tu veus un pis que et surt per 3 o 4 pastos i, esclar, tots els buscadors, tots venen els 4 o 5 buscadors. Mala senyal. Mama por. Una cosa és que surtin diferents buscadors al mateix pis. Però l'altra cosa és que surti per diferents agències al mateix pis. Dius, bueno, aquest pis és que no el vol ningú. Vale? O sigui, primer error i bestial, garrafal. Estem cremant un producte que pot ser més que digne, perquè al final s'acabarà venent pel mateix preu. Però aquest que hem cremat segurament es tardarà més de venda i es vendrà per sota de preu. Vale? Llavors, és molt important, el primer pas d'un agent immobiliari és donar el preu exacte de mercat d'aquest pis. Nosaltres no donem un preu. Donem, normalment acostumem a donar tres preus. Preu per venda de pressa, preu per vendre en un plaç de temps i preu per tardar per vendre, o sigui, depèn de la pressa que tinguis. Vull dir, és una mica... que això ens ho dona el Big Data, eh? Això ens ho dona el Big Data. I això del Big Data que estem explicant avui aquí, Àngel, que com dèiem, des de l'habitatge de Vic sou els únics doncs, que ho utilitzeu, que... Jo sabia en aquest moment, sí, però ja fa 3 anys que ho fem, nosaltres, vull dir que... Com teniu accés a totes aquestes dades? Perquè, clar, això és bestial, això també és la mare dels ous, disposar de tota aquesta informació com... Bé, això com tot, és a través d'una empresa que es dedica a vendre aquestes dades, pagant unes quotes i un tant per cada allò. Vull dir, això és així, vull dir que això com altres coses, com per exemple, no hi ha prou que quan tingui el preu, tinc que fer molta altra feina. Clar, evident, sí. Hem de fer una presentació d'aquest pis. Com es presenta? Una imatge diu qual més que mil paraules, però ja no anem només en fotografies. Nosaltres vam implantar el 3D fa uns 4 anys, ja no fem el 3D. El 3D, que em va sortir, havíem d'anar amb ulleres, era un renou, i ja vam crear un sistema, els nostres informàtics, vam crear un sistema que es pogués veure ja amb 2D. Però és que ara ja no treballem amb 2D. Ara ja treballem amb un sistema nou, que és molt més ràpid, és tipus vídeo, però un vídeo d'una manera simple de fer, però que és, jo diria que hem guanyat molt. Tenim un exemple, de fet, Àngel, que ara mentre anem parlant, des d'ara doncs, també anem veient aquest exemple, que de fet és la millor manera, perquè una imatge val més que mil paraules, i què millor que un vídeo, no? Exactament. A mi per fer una presa de el client que busca un pis, busca per internet sempre. El primer que fa doncs, busca, home, és atractiu, anem a veure què hi ha com, i tal. Mm-hmm. Llavors, des de la web troba tot tipus d'informació de l'entorn, els serveis que hi ha a l'entorn i tot el d'allò. Però bé, seguim amb el tema. Primer que tot, donar-hi el preu en aquest pis. Segon punt, hi ha tota una sèrie de documentació necessària i imprescindible que per llei s'ha de trobar, com és el certificat d'eficiència energètica, com és la cèl·lula d'habitabilitat, com és l'ITE, depèn de l'edifici, si té més de 50 anys. Llavors hi ha doncs, tot el tema d'escriptures, la part propietària que estiguin d'acord en vendre, si és un, si és dos, han de signar el contracte, la nota d'encàrrec, les parts que siguin, mirar el registre, mirar les càrregues, mirar les hipoteques, els tipus de cancel·lació i fer una minuta d'això. Aquest seria el segon d'allò. Doncs un cop tenim tota la documentació preparada per allò, aquest pis es posa als diferents portals, els més importants portals que hi ha, a part de la nostra web, que és habitatge.com, que ja portem més de 4 milions i mig de visites, una web local que portem moltes visites, ho posem als millors portals. A tots hi estem conductats a tots, i sortim els portals i tots tenim l'espai preferent i tal. A part de posar-ho a l'escaparate i a la pantalla gegant. Però estem parlant de que ho està portant una sola empresa. Encara que també val a dir que, a part de portar una sola empresa, nosaltres col·laborem amb dues MLS. Una MLS és una associació d'agents immobiliaris que compartim producte. Mm-hmm. Una es diu Ágora, que està a nivell nacional, i Ágora doncs, som més de 3.000 agents immobiliaris que jo envien un mail de que tinc una peça especial. Envien un mail, 3.000 persones reben aquest mail del sector que presidien un possible comprador. Per tant, tenim la garantia de que si posem en venda el nostre habitatge, tenim garantit des de l'habitatge de Vic que serà vist per tots aquells que poden estar interessats en comprar.
Perquè teniu totes les vies obertes, pel que veiem. Sí, a veure, quan estem parlant a nivell nacional, o sigui, estem parlant de tot el que és Barcelona, hi ha unes 100 agències, llavors estem parlant de Catalunya, Girona i Tarragona, i baixem per tot el Mediterrani fins a baix, i estan incorporant agències de Madrid, etc. i País Basc. Això és per peces especials, tipus Palacet, una fica concreta i tal i qual, o una unitat d'actuació gran, o cosa d'aquest tipus. I llavors, per l'altre cantó, estem també una TMLS que és Apialia, que és d'Osona, que som 10 agències, que llavors amb un sol interlocutor, amb totes les tècniques que podem aportar nosaltres, però tenen un sol interlocutor, però hi ha 10 agències més que poden oferir aquest producte. Aquest és l'altre gran d'allò. Vull dir, què vol dir? Que sempre anem a lo mateix. Això gràcies al senyor Google podem convertir informació i tal i qual i controlar-la i fer les coses com s'han de fer. No? I és clau, eh? Està ben ubicat a internet. Per descomptat, no. Tothom, tots portem el mòbil. Tots, des de qualsevol moment pots mirar a veure què busques, on tu busques, tal i qual, geolocalització. Vull dir, avui, si busques un pis, és molt fàcil. Ara, mira on te l'agafes i amb qui l'agafes. Això és important. Llavors, què passa? Pues hem de un cop tenim tota la documentació preparada, es presenta a internet aquesta documentació, i un cop tenim ficat el nostre base de dades, que hi ha més de 18.000 persones a dintre la nostra base de dades, tenim el CRM, que és el programa de gestió, que ha vingut gent que ens ha de dir, vull un pis de 3 habitacions a la zona aquesta, fins a tants diners. Pues, si aquest pis que m'ha entrat d'aquest senyor és d'aquesta línia de preu i està més bé en aquesta zona, em surten les alertes a cada comercial, nosaltres som 14 a l'agència aquí a Vic. A cada comercial li arriba, pues, mira, jo tinc 2, jo tinc 3, jo tinc 1, jo tinc 4. M'arriben les alertes i llavors automàticament aquest senyor les hi reenvio i automàticament fem trucada. I els necessitem que vinguin al despatx. A veure el despatx, perquè al despatx a cada taula hi ha un televisor. I llavors veuen el vídeo, se'ls informa degudament i tal i qual, i sobretot una cosa molt important, l'estudi econòmic. Per què? L'economia està com està i la gent està al vist que costa molt de fer-ne. No? Llavors avui tenim sort que el diner és molt, molt barat, però està clar, hem de pensar que per entendre's una mica, per fer 4 números en plan ràpid, per cada 100.000 euros de compra necessitem de 25.000. Això què vol dir? Que necessitem, pot aconseguir el 90% d'hipoteca normalment, millor el 80%, però bueno, es pot aconseguir el 90%, del 90% al 100% són 10.000, llavors hi ha els impostos que són 10 més, i les altres despeses comptem a 5 més, per tal 25.000 euros. Per tal, o sigui, si vols comprar un pis de 200.000, necessites tenir 50.000 euros. De fet, has d'estar preparat per comprar un habitatge, per tant, és una cosa que ja és... Exactament, perquè és molt important. Que hem de tenir seny també. No, és que aquí és on vaig anar jo. El primer que fem nosaltres, i a gent que a vegades no li agrada, és fer números. Perquè a vegades un comprador de 150.000 no pot comprar 160.000. És que hem de mirar que el pis que compris, el pis o casa que compris, sigui per disfrutar-lo, no per patir-lo. O sigui, et puc dir-te que hi ha una entitat concreta que li han fet moltes hipoteques, l'han fet a través nostre, ens ha gestionat moltes hipoteques, ens va felicitar el director regional que estaríem 0% d'impagats. 0%? 0% d'impagats. Per tant, totes les compres han acabat a bon port, totes. A veure, no, totes no. Se'ns ha esperat abans d'acabar, bueno, perquè no arriben, sí, els números. Però, la gent però si que... no és viable, no s'ha de fer. No s'ha de fer, no has de portar el mòbil a una família per vendre'ls un pis. O sigui, una persona que... Anem a fer un cas, un comprador de 150, que et dic jo, li venc un pis de 170. Què vol dir? Truco i dic, tu, tinc el teu pis venut, i ha marxat una reserva de 3.000 euros. Ara anem per preparar papers. Anem per papers, aquest banc, no, aquest senyor no arriba, ui, aquest no arriba, ui, aquest tampoc, no sé què. Van passar les setmanes, els mesos, i tu no cobres. No podem fer les arres perquè, clar, bueno, es poden fer les arres, perquè hi ha un article que et garanteix que si no tornen l'hipoteca, es pot recuperar aquestes arres. Però, bueno, va passant el temps. Tu et penses en el pis venut, vas pagant gastos de comunitat, vas pagant hipoteca al pis, segurament, tens venut i aquest senyor no pot comprar. Aquest senyor ens està molt preocupat perquè no li consegui, no, el banc no li dona l'hipoteca, ens ve molt tot sovint, escolta, com ho fem, que tal i qual, que mirem que podem vestir, o podem arreglar. Tu, escolta, que escriturem o què? El comercial perd el temps, el comprador perd el temps, tu t'enfades, el comprador s'enfada i el comprador s'enfada perquè no ha aconseguit fer la feina. És una tonteria lluitar una cosa que no es pot lluitar. I tothom perd calés. I tothom perd diners. Exactament, tothom perd diners. Llavors, això ho hem d'evitar d'arrel. Llavors, és important fer un estudi econòmic. Si ets un comprador de 150, ho puguis fer. Perquè, aviam, per fer números de pressa, si tu pots comprar un pis, doncs, diguem, de 200.000 euros, has de dir 50. Vale? Correcte. Per tal, tenim una hipoteca de 180. Una hipoteca de 180.000 euros, hem de pensar que et costarà aproximadament uns 600 euros.
a 30 anys, a lo 20, o 30, o 40. Aquest mateix pis, si el lloc, es em pagarà 700, eh? Però bueno, què vol dir? Vol dir que 600 euros, per tu poder pagar 600 euros, has de guanyar un mínim, per dir alguna cosa, 3.000 euros la unitat familiar. Per què? Perquè jo necessito que pots tenir un 30%, 30-35% d'endeutament màxim. Què vol dir? Que aquests 3.000 euros tu tens que pagar, segurament estàs pagant cotxe, sí, sí, les altres estàs despeses. Pagant aigua, llum i gas, estàs pagant telèfon, però te'n queden 2.000 de nets. Doncs un 30 o 35% dels nets que queden ho podem destinar a hipoteca. Vale? Però és que a més hi ha una cosa, és l'única manera que tens d'estalviar avui en dia. I tot això, Àngel, perquè quedi clar, ens ajudeu a calcular-ho des de l'habitatge. Sí, abans que ve fem números, perquè tu, el pis que vegis, estiguis a la línia de pis, si un pis tens guanta, potser una mica per sobre, perquè moltes vegades són negociables. Però hem de buscar un pis que ajudi les teves necessitats, amb la demanda que tens i el que disposa el mercat. Mm-hmm. Aquest és el vital. I portar en tot moment tota la documentació preparada perquè tinguis tot clar, assessorar-te ben bé el contracte, que quedis lligat, que si hi hagués un fallot, que si l'hipoteca puguis recuperar els teus diners, que no perdessis les arres, etc etc. I llavors, un cop això, doncs si tot avança, coordinar el tassador, el notari, el registre, el banc, han de firmar tots, ara que ha sortit una llavei que s'ha de firmar el FEIN, la hipoteca l'has de firmar 14 dies més 1 abans de notaria, això ens ocupem de tot. Déu-n'hi-do, eh? De tot, Àngel, no ho posen fàcil, segur que hem d'estar, el que dèiem a l'inici, que per què hem de comptar amb un agent immobiliari, és evident, perquè tot això ens poden prendre el pèl des del minut 1. Bueno, hi ha més coses aquí, per exemple, el tema Covid, tenim unes normes, màxim 2 persones, avisem el client que ventili el pis abans de marxar, que jo ventili després quan arribem, no pujava els ascensors, etc etc. Hi ha moltes coses que, bueno, que fem i que ja els enviem des de la nostra aplicació al client perquè sàpiga de què va. Abans parlàvem del tema de que sigui viable la compra d'un habitatge. Ara els interessos estan baixos. Vull dir, ara, Àngel, és un bon moment, no?, pel que diuen, per... És cert, que ens estem immersos en una mena de crisi social, econòmica, sanitària, però diuen que és un bon moment per comprar pels interessos baixos. Sí, home, a veure, portem ja 2-3 anys que els interessos són els més baixos de la història. Jo recordo que vaig començar a fer hipoteques al 18%, partint d'una idea. Una hipoteca de 100.000 euros al canvi, no eren pessetes, però de 100.000 euros al canvi a 30 anys, llavors els fèiem fins a 35, no? Però bueno, a 30 anys... No, en aquella època no, més tard els fèiem a 35. Sí, fa uns 30 anys, el 18,5%, una hipoteca de 100.000 euros eren 1.500 euros cada mes de quota. Benvingut. Quan va sortir el preu taxat que les hipoteques es feien ja al 7,5%, una hipoteca al 7,5% a 30 anys eren 750 euros al mes. Avui, una hipoteca de 100.000 euros a 30 anys ve a ser uns 320-330 euros al mes. O sigui, la meitat de la meitat de la meitat. Clar, quedem-nos amb això, eh? Avui, una hipoteca d'uns 100.000 euros, podem estar pagant uns 300 llargs euros... 350, 350. Com més bo és el perfil, menys pagues, per desgràcia. I com menys bo és el perfil, et cobrarà una mica més al banc. Però bueno, per estem tant, al 300. Això de llogar ja no... No, perdona, llogar, si no tens l'estalvi, sí, has de llogar. Però és que avui, tal com està la situació, i perdona que em repeteixi, l'única manera que té la gent jove d'estalviar és comprar un habitatge. Perquè d'aquests 330 euros has de pensar que 280-290 és estalvi directe. Mm-hmm. Tu estàs perdent 50 euros cada mes d'interessos i estàs visquent el pis. I un pis de 150.000 euros, què pagaràs? Pagaràs 450, no arribes a 500 euros, i de lloguer en pagaràs 600. Perduts, i cada any t'ho poden pujar, i cada 5 anys ho poden fer fora. Aquest és casa teva, pots furtar allà on vulguis, pots pintar el color que vulguis. No té color. Per això la gent és important que comprin, i aviat, perquè s'estan disparant els costos d'una barbaritat. El material de construcció, l'altre dia vaig veure una carta del mercat de material de construcció que va dir, senyors, si teniu pressupostos, cuidado, mireu-vos-ho bé, perquè no us podem garantir preus. S'estan disparant els preus de tots els materials. Llavors, aquest és la per tant, ara és el moment i d'oferta n'hi ha a la comarca d'Osona. No, estem molt malament. A veure, això mereix quasi una hora d'allò. Què passa? Quan va arribar la crisi del 2007, a Vic no hi havia un excés de pisos. Vic és central de fires i mercats i sobretot molt industrial. I està dedicat bàsicament a alimentació. Per tant, aquesta crisi no hi ha set, bàsicament no hi ha set massa. No hi havia un excés de pisos i des del 2007 al 2019 no es va entregar ni un bloc. Llavors, durant aquests anys, segons l'Ajuntament de Vic,
el cens va créixer de 8.500 persones. La Universitat de Vic ha arribat a 10.000. No tots són a Vic, però bueno, la majoria són de fora. Hi ha hagut un canvi generacional. Uh-huh. Esclar, estem parlant del 2017 al 2021, són 13 anys, 14, 13-14 anys. En aquests 14 anys la gent es casa tard, a 30 anys, no? Aquest de 30 ja en té 44. Ja suposo que s'haurà casat, on se passa. I una altra partida de gent que no hi comptem, els separats. Bueno, la meva pregunta, on posem tota aquesta gent? Clar, pensa que jo tinc dos o tres blocs previstos per començar, el preu són disparats, de 2.200 a 2.500 a 3.000, 3.100 euros metro quadrat, construït. Pensa que de construït a útil baixem un 15% de promig. Vale? Llavors, que no compri aviat li costarà de comprar. Molt bé. Llavors, bueno, com que no hi ha pisos, s'encareixen, no es poden encarir massa, perquè llavors la gent no arriba. Vale? I aquest és una mica el cos que es mossega la cua. Per tant, estem faltats de pisos, estic venent més producte a fora de Vic que a Vic. O sigui, les tradicions que em va passar aquesta setmana les noies de comptabilitat, curiosament aquest any hi ha hagut més pisos fora de Vic que a Vic. Però estem parlant de comarca, eh? Sí, Vic sí, Rodalies, no sé què és Osona, eh? Vull dir que pensa que donen dos anys, el 2014 i 2015 van vendre més pisos nosaltres sols que totes les agències de juntes a Vic, de Vic, eh? No tres sols, que gent sola. Però bueno, és que us heu fet el mercat, eh? Bueno. Bueno, sí, no? És evident que no us van donar... Tota una explicació, però bueno, ja, val a dir aquesta dada, de dir-la, sí. Per qui ens estigui veient, eh? A banda de que us poden trobar a internet, com dèiem, a través de la pàgina web de l'habitatge, esteu ubicats a la plaça de l'estació número 8. Correcte. Plaça de l'estació número 8 de Vic, us veu, perquè teniu l'aparador, magnífic aparador també, que també serveix per publicitar, eh? Els vostres serveis i del que disposeu. Estàvem parlant, Àngel, de si volíem vendre el nostre habitatge. Algun detall més a tenir en compte? Bueno, que ens hem costat fins al dia de la notaria i que t'ajudem amb tot i llavors amb una mica la postventa del dia de la notaria també col·laborem que tinguis tots els documents d'aigua, llum i gas per fer els canvis, les corresponents claus, l'adreça també del venedor per si arriben cartes i coses que els hi puguis enviar, etc. La postventa, els impostos que has de pagar i tota la història. Sí, això. Però llavors també el que compra. Exacte, i si decidim comprar un habitatge, hem comentat alguna cosa, però esclar, hi ha altres coses que s'han de tenir molt en compte. Bueno, si decidim un habitatge, què necessita? Doncs bueno, tornem a estar igual, no per si importa la seva vida, ha de buscar un metge o un agent immobiliari que li mereixi confiança. El pas és el mateix. Senyor Google, de veritat, està tot inventat. Està bé els amics que t'aconsellin, està molt bé els amics, però no deixis també el Google. A veure les ressenyes que tenen, i què diuen aquestes ressenyes, això és molt important. A partir d'aquí, que tinguin el producte que busques. Però avui, com que estem com estem, el que és important és que si estem comunicats amb altres agències, tenim el nostre i les altres agències. Llavors tampoc s'ha de perdre el temps anar a tot arreu. Vull dir que normalment, anant amb un pastor als que estem associats, pot aconseguir aquesta informació. Llavors el primer que fem és això, necessitem a la taula, fem un anàlisi econòmic, perquè a veure què tens pensat, què t'agradaria, on tu voldries i tal, i què tens pensat gastar, i de quan disposes, si tens pensat fer finançament. I aquí comença el tema, doncs, comencem la vall de números per a veure el teu perfil, on podem anar a buscar, perquè sigui un pis per disfrutar-lo, no per patir-lo, sisplau, és molt important. No, perquè aquest patiment pot ser una agonia durant tants anys, no, perquè això dura molts anys. Ha de ser terrible. Jo no vull ni imaginar, gràcies a Déu no he viscut en pròpies carnes, però no vull imaginar aquestes pobres persones que els han fet fora de casa seva. S'han gastat els estalvis, els han perdut tot i els han fritat al carrer. Això és increïble, però bueno, així, no vull ni imaginar, això és el que no s'ha d'arribar mai. Per tal, és molt important a veure què compro. Llavors, i deixar-nos assessorar. Exactament. A partir d'aquí, què passa? Quan veiem un perfil, des de sense mores de la taula, pot veure totes les finques que tenim que s'ajusten amb vídeos i amb tota la informació. En el cas que no ho tenim, el fiquem en el nostre ordenador, quan localitzem una cosa que li agradi, perquè els nostres comercials estan sortint cada dia al carrer a buscar producte que els seus clients li demanen. Quan ens entra perquè un comercial sigui el mateix que ha parlat o un altre, entra aquest producte o per exemple entra per la porta, automàticament arriba el CRM que ens avisa que ha entrat un pis que en aquest perfil li pot encaixar. I aquí és quan el truquem, li enviem la documentació, i per això nosaltres moltes vegades trobem que el primer mes hem hagut el pis. Diuen, carai, que fàcil, que hem cobrat o no. És que hem enviat 100 i pico de mails, hem atès 40 visites i al despatx i només hem fet 3 del teu pis. Però és que hem parlat amb 100 i pico persones per vendre el teu pis. Això la gent no ho veu, però bueno, és una mica la gràcia que d'això, no? Llavors, què passa? Doncs es tracta de negociar el preu,
Què vol dir? Nosaltres a l'hora de negociar el preu amb el comprador, amb el venedor, doncs, bueno, és més fred, és més, no hi ha el sentiment de que, ostres, tu, si soc venedor, el preu és aquest, i si el comprador, el preu és aquest, i el negociar és més professional, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors, el tema de verificar que li han dit els números, que vagi al banc seu, o que li verifiqui que els números que li han fet són viables, perquè clar, una cosa que li digui, però jo no deixo els diners, això deixa el banc. Doncs el banc seu que li verifiqui els diners, que aquests imports són correctes, i anem per fer el contracte. I ho posen fàcil als bancs? Si tens ingressos no hi ha problema. A més, estem fent hipoteques fixes. No és la sorpresa que va passar el 2009, 2010, 2011, que la gent tenia hipoteques variables, que els van pujar els interessos una barbaritat, i de pagar 800 euros en passaven a pagar 1.500, i els sous els havien baixat i es van perdre la tira de pisos. Això no, fixa durant 30 anys, pagarà aquests 600 euros ara, d'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys. Què són d'aquí 20 anys i 600 euros? Serà més gastos, gastos d'escala, més car els gastos d'escala que la quota que pagarà. I què vol dir? Que d'aquests 600 euros, 450 està fent Guardiola pel dia de demà. I només em costa 100 i pico d'interessos de lloguer. És l'única manera de fer Guardiola, que dic jo. I tenim els diners. Tenim els diners, bueno, tenim els diners, ja anem per fer el contracte, un contracte que cobreixi les parts, un contracte d'arres penitencials que tu has venut i tu has comprat. Si ho vol tirar enrere, té una penalització. Amb totes les normatives tal i qual, i a partir d'aquí els anem a preparar, cuidant-nos que el testimoni fer la tassació, que ens tassi bé el pis, cuidant-nos de preparar tota la documentació, cuidant-nos del banc coordinant-ho tot, cuidant que feien mirar el feny, ocupant-nos de tot fins al final del dia de l'escriptura. I el dia de l'escriptura hi ha tota la documentació sobre la taula, i hi hagi tot preparat i que estiguin tranquils. O sigui, que surti una operació feta d'un bon metge. Per tant, és l'acompanyament durant tot el procés fins al moment de l'assignatura. Ah, exactament. Ah, exactament. No, per descomptat, per des del principi fins al final, i informar en tot moment de les resultats que hi ha i tal, i el del què, per què val això, com val això, i què valen els pisos que s'han venut a l'entorn, perquè tenim informació, etcètera. Vull dir, esclar, és que no té color. Ah, també vol dir una cosa. Nosaltres, per la trajectòria i tal, si s'ho volen fer entre ells, s'ho poden fer entre ells. Nosaltres hem muntat un sistema de gestoria immobiliària, com que tinc departaments allà, doncs la mateixa gent que prepara la documentació d'aquell pis que han comprat dos clients, doncs ho puc fer doncs, per dos germans, dos cosins, que es fan un tracte entre ells i els sap greu fer segons què, doncs també els fem el contracte, els fem el que vulguin, de tota la documentació que faci falta, els hi preparem tot, els hi preparem escritura, el que faci falta, i paguen només pel saber que se'ls hi dona. Això ho tenim per internet, també. Estan contades per internet, estem fent de lloguer, sobretot, però de compra-venta també, també ho poden fer a través de la gestió immobiliària. Però crec que es senten més apoyats si tenen una persona que els hi faci costat i que els expliqui, els digui els impostos que han de pagar, els digui el dia que han de fer, com funcionarà, i... Sí, tot el... Llavors hi ha casos addicionals, com per exemple, venga pis perquè m'he comprat aquella casa. Per tant, haig de coordinar que el dia de la compra sigui la venda, que amb els mateixos dies aquí pugui pagar allà. Això també és una cosa que estem acostumats a coordinar-ho, vull dir que... Hi ha un munt de coses que m'he deixat, que si vols d'allò, però vull dir que m'he deixat que estem fent i que ni em venen la memòria perquè els fem per sistema, és com conduir, no? Primer de conduir, el retrovisor, embrague i tal, nosaltres, doncs mira, arribes a... Has fet 10 quilòmetres, no saps què has fet. No, però farem una cosa, perquè és evident que ens han quedat molts temes al tinter. Si et sembla, Àngel, t'emplaçarem amb una altra visita. No esperarem gaire, perquè queden moltes coses per parlar avui, sobretot ens hem centrat en la importància de comptar amb un agent immobiliari, com hem de fer si volem vendre el nostre habitatge, com ho hem de fer si volem comprar un habitatge. Per totes les persones que ens estan seguint, si tenen dubtes sobre aquests tres principals temes que hem explicat avui, es poden dirigir a la plaça de l'estació número 8 de Vic, sense cap compromís. Però és que, a més, si volen veure aquests que ens truquen i enviem una persona sense cap cost immediatament a veure el seu pis i a dir-li més o menys l'opinió que tenim del seu pis. I llavors que faci el que vulgui ell, és el seu patrimoni. Ha de fer el que vulgui amb el seu patrimoni. Aquesta és l'atenció personalitzada que segueix. Escoltat, enviem una persona immediatament, un senyor que es dedica exclusivament a valorar pisos, que és el que treballa al Big Data, etc. El va veure a casa seva sense passar-se, a l'hora que ens diu, i anem allà i li diem, doncs bé, aquest pis, pam, pam, això donem aquesta línia de preu i tal i qual. I li fem l'informe gratuïtament, si no té sala vital li gestionem o li paguem, si no té certificat de vigència li paguem, o sigui, fins i tot ara hem incorporat un seguro antiocupes. Molta gent li preocupa el tema d'aquest pis que m'he tingut. No, senyor, els regalem un seguro antiocupa si fa falta. O sigui, aviam... I ho assumiu vosaltres, eh? Sí. Aviam, el que hem de fer
és fer la feina ben feta, ser professionals amb la nostra feina i que el client ja té la seva feina, la seva obligació. Hem de ser aquest bon metge que dèiem, que es cuida de tot, de les medicines, de l'hospital, del quiròfan, del anestesista, de tota la història. És la nostra feina. Doncs, Àngel, fem una cosa, busquem nova data en els propers dies per continuar parlant de més temes que porteu, que oferiu des de l'habitatge de Vic, com dèiem, plaça de l'estació número 8 de la ciutat de Vic i a l'habitatge.com, també. Sí, senyor. Àngel Isern, president de l'habitatge, gràcies per la visita d'avui. Gràcies a vosaltres, de veritat que sí. Doncs ens veiem en els pròxims dies. I amb vosaltres el que fem és tancar el termòmetre d'avui aquí. Tornem demà amb una nova edició aquí a les vostres televisions de proximitat. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que vagi bé. So take it.